Difícil per nosaltres, era l'últim contra penúltim, havíem de sortir de la zona com sigui i bueno, no hem estat bé en línies generals ni a la primera part ni a la segona, no ens hem sentit còmodes en cap moment i encara sort que hem pogut empatar al final, però ja et dic, no hem estat bé. Pues, venim d'on veníem i el que volíem aconseguir, la veritat és que ara mateix estem bastant tocats, no és fàcil, però bueno, estic convençut que el treball, esforç diari, els dimarts i els dijous ho traurem, estic convençut. Bueno, al final, ja et dic, com he fet un partit bastant dolent, al final hem empatat, he pogut fer el gol de l'empat, content per aquesta part, però trist per la classificació.